En primer lloc, li faré la pregunta del dia del programa. Troba encertat que l'Ajuntament de Rasquera hagi convocat ara una consulta popular vinculant sobre la plantació de marihuana? Jo crec que sí, que en aquest cas serà el poble el que al final dirà la definitiva, no? El que vol per al seu poble. Per tant, ho trobo encertadíssim que ho hagin fet. Es pot interpretar com una prova de força, com una demostració de força cap a les administracions superiors, sobretot cap a la Generalitat i cap al govern de l'Estat, que han manifestat els seus dubtes sobre la legalitat d'aquest projecte? Jo crec que no ho entenc com una prova de força, sinó que entenc que Bernat el que ha volgut fer, en aquest cas conec a Bernat, sinó que la gent del poble decidigués. És d'un d'aquelles persones que creu molt en la voluntat del que pensa la gent, i crec que també pot ser una mesura de força, perquè el poble ho vol, tinc el recolzament de la majoria del poble, però també en aquest cas entenc que ha sigut una decisió de veure què és el que pensen els teus veïns del que tu vols fer. També crec que també ha influït bastant això. Com diu, vostè coneix molt a l'alcalde de Rasquera, a Bernat Pellissa. Vostè també és alcaldessa d'un poble menut. Entén l'elecció de l'alcalde de Rasquera a l'hora de buscar un projecte d'aquestes característiques per fer front a la crisi? A veure, jo crec que cap ajuntament ens tindríem de veure en aquestes situacions que per poder saldar els nostres deutes tinguéssim d'arribar a buscar aquest tipus de finançament. Sempre dic que als ajuntaments no està resolt, i ne parlem de fa anys i anys, crec que inclús d'antes dels ajuntaments democràtics inclús, i que el que és el finançament dels ajuntaments no està resolt. I llavors tenim de buscar fórmules per a poder donar els serveis a les persones. Els ajuntaments, en aquest cas, ens han anat afegint, ens han anat passant competències, però no ens han anat passant els diners que ens pertocaria per donar aquests serveis a les persones. I tampoc no volem renunciar a que els nostres veïns tinguin els mateixos serveis que els veïns del municipi del costat, que té uns altres ingressos addicionals. Jo, en aquest cas, com a Tivenys, estic dins de la xarxa Natura 2000, que sempre quan vaig en un programa de la televisió, del que on siga, o m'ho sentireu dir, i clar, a mi m'hipotequen en xarxa Natura 2000, molt bonic el paisatge, però no puc fer absolutament res. I els ingressos com a Tivenys són IBI, rústica, urbana, impost de vehicles. Llavors, fins aquí estàs molt limitat per a poder fer qualsevol cosa addicional que vulguis fer i per a cobrir tots els serveis. Per tant, has de fer mànecs de cullera per a tirar endavant el teu municipi. I l'altra cosa és que com a municipis com els nostres, que mai hem tingut res addicional, ja ens hem anat acostumbrant a anar fent tot tipus de coses per a poder aguantar. És la situació en què ens trobem aquests municipis. Jo soc, en aquest cas, partidària de l'energia eòlica, Bernat no tant, que no, només a determinats llocs. Jo soc partidària de l'energia eòlica, i inclús a Tivenys hi havia uns projectes de tirar endavant uns parcs eòlics, i pel fet que som xarxa Natura no els podem tirar endavant. Jo crec que, a veure, que sí, molt bé, xarxa Natura, protecció de la natura, però també tindríem de tindre una compensació per protegir la natura, i això no hi és. Inclús totes les ajudes que t'arriben, en aquest cas de medi ambient, sempre una part la tens de posar com a ajuntament. Doncs què fem? Ens trobem en aquesta situació. Per tant, què hagués fet vostè si hagués rebut una proposta com la d'aquesta de Rasquera, de fer una plantació de marihuana? M'ho hagués pensat molt, perquè, a veure, entenc que hi ha propostes i propostes, i aquesta hagués tingut de ser una cosa que l'hagués tingut de consensuar bastant en els veïns, i que no m'atreveixo a dir ara en aquests moments si realment l'hagués tirat endavant, perquè detrás de tot això, si això està ben controlat i pot estar controlat, no passa res, però detrás de tot això també hi ha un problema d'addicció, i realment quan has tingut algú proper que està addicte a certes substàncies, te dona una mica de reparo. Ho dic així personalment, i tindríem de veure com se controla tota aquesta plantació, quin és el control que es durà d'aquesta plantació, perquè sí que és cert que per a temes terapèutics està totalment legalitzada, crec que va ser el tripartit el que ho va legalitzar en aquell moment, i també per a consum particular. Per tant, si això és per a consum particular i està totalment controlat, no hi hauria, entenc jo, cap inconvenient. L'altra cosa, el que es pot derivar de tota aquesta plantació posteriorment, si no se segueixen els controls que tenen d'estar. Queda clar. Canviem de tema.